Mariners, segons la cançó d'on el reina l'alegria i el bon humor, i sols tenim que pujar el dia 3 de setembre a dinar per comprovar que aquesta afirmació és certa. Ells, que obrin l'entrada puntuals, blancs i blaus envaeixen els seus vestits i les xarxes i estrelles de mar els acompanyen. Esta vesprada tenim ací a quatre representants d'aquesta comparsa. Fran, presidenta i marinera de sempre. Fàtima i Gemma, components de l'esquadra Les Piules, capitanes d'aquest any 2019. I Gemma, àngel de la Rodella. Benvingudes a totes. Gràcies. Gràcies. Fetes les presentacions, ara toca conèixer un poc millor a la vostra comparsa i a la vostra capitania, i també conèixer-vos a vosaltres. Així que anem a començar. Comencem per Fran. Segon any en aquesta segona presidència. Conta'ns, l'experiència està ajudant en aquest segon any? Sí, claro, per supost. Jo penso que quan ja has dut uns anys ahí, així, pues, que a volta és... costa menys, sempre tots els anys són diferents, però claro, costa menys que a començar de nou. I com ha canviat la forma de dur la comparsa després de tots aquests anys al seu capdavant? Pues nosaltres vam començar una forma diferent de fer-lo de la loteria, com la fem antes, de, al canviar de càtering hem canviat també la forma de reservar els dinars i de tot això, que creiem que primer, pues, com tot, totes les coses noves costen un poc, però al final jo crec que està prou bé. Pel seu camí, va. Sí, jo crec que sí. Molt bé. I per un costat està la directiva, al capdavant dels mariners, i per altra banda, enguany l'esquadra Les Piules. També estan al capdavant de la comparsa, però d'una forma molt diferent i molt més bonica, com a capitanes. Després d'imaginar-vos durant 5 anys com seria la vostra capitania, està sent tal qual l'havíeu imaginat o ha superat les vostres expectatives? Els actes que dueu. Home, jo sempre tens la imaginació vola molt, no? I sempre t'imagines coses molt xules. Però per ara, per exemple, el dia de la volta va superar moltíssim les meves expectatives, la meva imaginació, i els actes que duem fins ara han estat molt bé. No... Van com superant-se cada volta, o sigui, claro. No vas esperant-ho i conforme van passant els actes és uno supera damunt de l'altre i dius, ara este el moment més xulo, no ara este, no sé què, pues... Però així, està sent... I ja m'esperen festes, que imagine que ja serà... Sí, i... la catombe. La veritat és que sí. Entonces, bueno, les primeres sensacions del dia a la volta ja ho he dit, que super guai, super xules. Sí. I tu, Gemma? Va estar, o sea, el dia a la volta va ser, o sea, no, era com si no t'ho cregueres, no t'ho acabaves de creure, però va estar molt bé, vam estar molt ben acompanyats pels familiars i tot, i... però ara també molt insuperable, la veritat. Sant Jaume també ha estat molt, molt bé i esperant les festes. Molt bé. Esperant-les. I ens queda l'àngel de la Rodella. Gemma, tu eixes de marinera des de que eres xicoteta. Conta'ns, com es van proposar ser àngel de la Rodella dels mariners? Bueno, pues és que jo, de moment un dia em van dir que si volia ser àngel de la Rodella i jo les vaig dir que sí, però jo no sabia que anaven a triar-me a mi, pensava que anaven a triar una altra persona. Molt bé, però al final va ser tu la decidida. Sí. I com imagines les festes d'aquest any tan especial? Pues... en elles i no tinc ningú, sé que no tindré ningú dia que m'ho passi millor. Sempre seran els meus dies, no tindré ningú preferit. Molt bé. I per a tots, cadascú des del vostre càrrec, quin és el moment que més espereu amb més ganes d'aquestes festes? Jo imagino que com la majoria de capitans, el moment de l'entrada, no? De que es comença l'entrada és un altre d'aquests moments que quan dius seré capitans o podrem ser... pegarem la volta, quan siguem capitans sempre t'imagines el dia de la volta i el dia de l'entrada, no? Quan tot el voto que portes tot l'any pensant i fent es posa en marxa, està la teua gent, la teua comparsa i ixes pues, per primera volta en un traje que ha costat tot un any a fer, també, pues, imagina que ixes el moment que més esperes. Una volta s'hagi passat això, imagina que qualsevol moment de les festes serà esperat en ganes perquè enguany ho viurem d'una altra manera i això és sempre la cosa de com serà enguany. I tu, Gemma? No sé, és que tampoc tinc ningun dia preferit. Per mi són tots. Molt bé, i este any com Àngel de la Rodella?
Pues a mí el que més m'agrada és a mi el dia sense home també m'agrada molt, però em va agradar molt el dia que vaig pujar a dir voló d'elles. molt bé, i tu, Fran? Bueno, per a mi, jo espero el dia d'entrar, com tots, com a festera espero el dia d'entrar. Com a presidenta de la comparsa, pues quizás el dia 4 per la nit, que tot així ve i que la comparsa està contenta. Pues sí. I, bueno, Fran, tu enguany, en els mariners, valeu provar el canvi de sopar a dinar en l'olleta d'hivern. Com va ser la resposta de la gent davant d'aquesta novetat? Home, pues, ahir van tindre dos coses bones. La gent de la comparsa més major Anna de dinar, que antes al sopar no anava, molt bé per la comparsa, el que passa que jo sé que molta gent que antes venia a sopar, pues, per la foro de la comparsa, pues, no ha pogut anar, però com també era dinar, pues, va tindre tota la vespre a poder arribar-se i participar un poquet. Entonces, molt bé la resposta. Sí, jo crec que sí. Molt bé. I Gemma, tu tenim família en l'esquadra de les capitanes. Estic seguríssima que t'imaginaves que anaves a triar-te com Àngel de la Rodella. Bueno, jo a mi em van dir que si volia ser... Però jo no m'ho esperava. No t'ho esperaves? No. Segur? Segur. Bueno, però segur que es va fer moltíssima il·lusió quan van anar a dir teu. Molt bé. I, bueno, conforme va avançant l'any, aneu acumulant anècdotes. I, capitanes, en teniu alguna destacable i que es puga contar? Parli jo ara. Sí, sí, clar. Pues vam fer un dia un sopar en els pares per ajuntar-los a tots i per a que començaren a conèixer i tot això, perquè hi havia persones que potser no havien parlat d'això. I els pares ens han regalat la marxa cristiana a les piules, composada per Kiko Juan, i estem superagraïdes per això, la veritat. Va ser una sorpresa molt xula. Estàvem a meitat sopar i de sobte ens van posar el play en un altaveu que tenim allí i ens van dir, això és el nostre regal, no sé què. I va ser un moment molt xulo, la veritat. Pues quin regalasso, la veritat. Sí, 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 la durem el dia a l'entrada. Sí, la portarem en festes i en Sant Jaume ja la vam poder escoltar a la comparsa també. Sí. I molt bé, clar, era un regal inimaginable. Molt bé, molt bé. I bueno, igual que una capitania s'organitza al llarg de tot l'any, les comparses també han de treballar durant tot l'any per a que la festa puga lluir en setembre. Fran, teniu algun repte nou per aconseguir durant aquestes pròximes festes? No, durant aquestes festes ja jo crec que hem canviat prou en la comparsa i el que volem és que s'assente tot, que es quede tot prou bé, perquè ens queda un any i tampoc volem deixar moltes coses ahí a mitges per deixar el marró després d'algú. Més bé acabar d'assentar el que... Els canvis que ja hi ha fet. Sí, els canvis que ja n'hi ha. Molt bé. I per anar tancant l'entrevista, sense que se'ns oblidi res, alguna cosa que des d'ací vull recordar als teus comparsistes o al poble en general de Castalla? Bueno, al poble de Castalla, pues, res, perquè ells ja saben que són les festes de Castalla i que tot el món pot participar en tots els actes, en totes les coses. I a lo que era la comparsa, sols dir-li el que ja crec que les ha dit moltes voltes, són molt pesades en això, que el més important és respecte a tot el món, a tot el món que està treballant per la festa, que si ve algú a dir-te alguna cosa no fa falta contestar mal, pues, intentar, encara que no comprengues, pues, xerrar, o no fa falta contestar mal per tindre raó, perquè així l'únic que pots fer és perdre, encara que la tingues. És sobretot això, respecte entre tots, i jo crec que respectant-nos uns altres, pues, la festa anirà millor. Molt bé. I les capitanes, ja per acomiadar-nos de vosaltres, sabem que una capitania no són soles les persones que duen la banda. Hi ha moltíssima gent més al vostre costat, que estan igual o més implicats que vosaltres per a que tot isca el millor possible. Estic segura que voleu donar les gràcies públicament a totes aquestes persones, així que ahí teniu la vostra càmera. Home, jo crec que principalment les gràcies les hem de donar, bueno, en primer lloc, pues, a la comparsa i a la directiva, perquè sempre des del primer moment han estat ahir, a les nostres famílies, sobretot tenim ahir equips de pares i de mares organitzats per subgrups, fent boatos i coques i de tot, per a que tot estigui a punt per a festes. Jo crec que també li hem de donar les gràcies o agrair sobretot la paciència que tenen amb nosaltres moltes voltes a Sol i a Luisita, perquè elles estan confeccionant-nos els vestits i doncs, no és fàcil treballar en 18 xiques de cara a elles. Tenim moments de tots
i als nostres amics, perquè sempre que els necessitem, nosaltres som moltes, tenim molts amics diferents, i jo crec que tirem mà de qui tirem, sempre la gent ens diu que sí, i això és molt d'agrair. Molt bé. I tu, Gemma, vols contar-nos alguna coseta més? Donar-li les gràcies als capitanes? A veure, vull donar les gràcies als capitanes també per haver triat en mi, però també que sé que estan en elles en l'esquadra, que no m'avorriria ningú dia de festes. Molt bé, això és lo important. I doncs res més, moltíssimes gràcies als quatre per haver-nos acompanyat i que ho passeu molt bé en aquestes festes tan especials. Moltes gràcies. I fins així l'entrevista d'avui amb els representants de la comparsa Mariners. Moltíssimes gràcies a tots vostès per estar a l'altre costat de la càmera i fins la pròxima.